Castelló és la porta que obre Japó a la comunitat valenciana. La importància que té la presència d'UVSI, que té la seu europea, és fonamental. Val a dir que reitera l'agraïment a UV i al govern de Japó, a les autoritats de Japó, quan l'any passat la missió comercial que van fer, tant institucional com comercial, a Japó, va estar absolutament rodejada de totes les atencions possibles i tota la voluntat d'anar incrementant cada vegada més la relació comercial, institucional i cultural entre Japó i, en aquest cas, la comunitat valenciana. També val a dir que nosaltres ens vam situar en aquesta via que ens obri el Tractat de Lliure Comerç Europa-Japó. És fonamental per a nosaltres ser capaços d'entendre la globalització com a una gran oportunitat, a pesar que, evidentment, també té grans riscos. Per això cal estar atents. Però la societat valenciana és una societat oberta, una societat que sap necessàriament que el futur passa per trencar fronteres, no per generar noves fronteres. Per això ens posicionem amb el Japó, amb claredat, contra el proteccionisme i ens manifestem clarament contra el populisme que sustenta aquest proteccionisme econòmic que finalment acaba dificultant les relacions comercials i acaba, en definitiva, fent un dany horrible en molts aspectes a la pròpia economia i la societat. Per això crec que aquests foros també ajuden a incrementar no només la relació entre Espanya i Japó, sinó també a incrementar una posició a favor del lliure mercat i a favor de la bona convivència entre les societats diferents. Això és